Número 2, que porta per lema la crisi s'escampa arreu. Valga'm Déu, quin desori he trobat allà a l'infern. Per manca de petroli tenen un conflicte intern. Lucifer és ecologista i un nou sistema vol provar, lluny del món capitalista, per les calderes fer cremar. L'home Llol li ha donat la idea amb el seu arbre de Nadal i pretén encendre la teia a base de cops de pedal. Satan no vol innovacions i vota l'energia nuclear. Malgrat s'escapin radiacions, no es veu darrere un manillar. Mentre s'estaven discutint, he trobat arxius amagats. Sabeu què m'ha acabat sortint? La llista de nous condemnats. El Bin Laden, el primer, per fanàtic i terrorista, el segon, qui havia de ser, en Bush, per ruc i belicista. En Zapatero era el tercer, i quin és el seu pecat? Ser el més gran mentider que hagi vist aquest estat. El bisbe Rouco de Madrid li anava al darrere i així estava escrit per la Cope i sa xerrera. També hi era a la porta, però amb un interrogant. Sembla que estan esperant a veure com es comporta. Per cert, m'han dit que va venir a Berga per fer-hi una reunió i les regidores van sortir estarrufades del seu petó. És política d'obertura. Els directius ho han ben trobat. Sense que els diguin cara dura, marxen d'arreu havent dinat. I a pagar l'Ajuntament, que no li falten creditors. Fa temps que van molt malament, però ningú es mena els errors. Aviat per pagar el personal, hauran de demanar caritat a la porta de l'hospital o fer cantonades al mercat. I pensar que temps enrere fèiem regals a la Vall d'An. Ara ens donen pel darrere i cap a l'estranger se'n van. És que els bancs i les caixes no obren cap aixeta. Abans vinga hipoteques, ara ni una pesseta. En Solves, gran economista, ens deia per televisió que calia ser optimista. Era una simple contenció. Podíem anar refiats. Per poc que ens en descuidem, acabarem ben emprenyats tots fent cua a l'Inem. Tenim un govern encantat. Anar fardant de creixement i de quotes d'igualtat som dels que estem més malament. Hi ha ministres bones, això sí, com la rossa d'ulls de mel, lluny però de la Sarkozy i de l'estimada Raquel. I què em dieu de l'aixecón? L'home, Robeta, li va rentant i ella revista el batallón de la tropa d'Afganistan. Ara que tots són socialistes, vam pensar molt innocentment que tindríem nou finançament i ens pagarien els dentistes. Doncs no, ens vam equivocar. Abans són espanyolistes i quan és hora de pactar ens tracten com uns pispes. I el nostre govern bipartit a tot això què ens hi diu? Doncs gairebé ni piu, com el seu líder compungit. És trempat aquest Montilla, amb una eloqüència genial, que es quedi a Sevilla animant el recinto ferial. Però i els d'Esquerra què hi fan en un govern tan estrany? Doncs la mà anar parant i oblidar el que deien antany. Entre ells estan molt barallats per qui es queda a la cadira. En Puigcercós els té ben posats, més no afluixen Grat Rovira. Ara en Mas, estratega, vol construir una casa gran, però li surt l'etern Duran dient que no cal tanta brega, que ell vol un ministeri i per poder-hi arribar no és pas cap misteri que amb Satan vol pactar. És que som una colònia, per això en noves eleccions que es presentin els de Polònia, segur que surten campions. Quan a la fi vaig sortir d'aquell fosc i brut cau, cap a Berga vaig venir per trobar un racó de pau. Però passant pel carrer Major, ja em trobo la Roser Ferràs, que després d'hores de sermó m'ha posat de tot el cas. M'ha explicat el gran merder que hi hagué per tot el barri quan van detenir un Mohamed per vendre drogues a diari. Ja no caben els autobusos allà al passeig de la Pau. Sempre provoquen embussos i algun dia hi haurà sarau.
Al darrere del pavelló hi ha uns forats que fan pena. Prou s'han queixat el regidor, però aquest s'ho tira a l'esquena. Hi ha tanta gent enxufada treballant a l'Ajuntament que ara em fan una escampada perquè no es vegi tan clarament. Els serveis socials cap al saló, uns d'urbanisme a la Maragall, els urbanos nova oficina d'atenció, n'hi ha per qualsevol amagatall. A Caral tot segueix igual, molts estudis i moltes raons, però vindrà el judici final i per enlloc els calerons. Nova rotonda s'ha estrenat a la rasa dels Molins, tan escanyolida ha quedat que sembla per a ratolins. La Patum ja té museu com a festa universal, però no és cap cosa, veureu, perquè només és virtual. En la darrera Patum tot va ser molt original, amb l'aigua escampant el fum i les guites amb davantal. Una pluja que feu parlar perquè acabà amb la sequera i en ridícul deixar el Baltasar amb els seus vaixells peixera. La ciutat no acaba de rutllar, sense indústria productiva ens haurem d'encomanar a la santa primitiva. Podem promoure excursions cap al bosc a buscar bolets, tots cap a vendre rovellons o els gargots del Casalets. Però com que arriba el Nadal, aparquem les preocupacions, que tothom tingui de regal companyia i bons torrons.